Gràcies a aquesta anella, els experts poden, per exemple, saber quants anys pot arribar a viure una espècie determinada d'ocell. Aquest dissabte a la Roca, l'associació Nat Mugent ha anellat diversos ocells com aquest, una activitat que han fet acompanyats de curiosos que han aprofitat l'ocasió per aprendre una mica més sobre aquests animals. A nivell científic, perquè això no deixa de ser anellament científic, el que serveix és per establir el temps que pot arribar a viure una espècie en concret, val? Perquè si tu ara l'anellem avui i d'aquí 5 anys el tornéssim a agafar, doncs sabríem que com a mínim podem viure 5 anys en aquella espècie, no? Els ocells els capturen amb un mètode inofensiu, a través de xarxes japoneses col·locades a la vora del riu Mugent. D'allà en treuen els ocells per controlar aspectes com el pes o la longitud de les ales. L'últim pas és l'anellament, que els permet, per exemple, controlar els fluxos migratoris d'una mateixa espècie. També et serveix per establir rutes migratòries. O sigui, fa anys enrere aquí vam agafar un blauet, que després, al cap de 15 dies, el van agafar a València. Val? Doncs sabem que agafen aquesta ruta migratòria per bellugar-se per la península, no? Bueno, es poden establir moltes coses. L'activitat s'ha inclòs dins de les 7ena Jornades Naturalistes de la Roca.